Bona tarda a tothom. És un plaer per nosaltres acollir en la nostra reunió de la secció de Ciències Biològiques de l'Institut d'Estudis Catalans a Guillem López Casasnovas. De fet, ara ho estàvem comentant amb ell. Fa 3 anys, em sembla, que intentem trobar la manera, trobar la data adequada perquè estigui amb nosaltres, perquè la seva especialitat, la seva recerca, la seva participació en el debat públic sobre la sanitat i sobre la base econòmica, legal i política de la sanitat és un tema que és essencial per a tots nosaltres, per a la nostra secció. Però ara s'escau que en aquest entorn de pandèmia en el qual estem nosaltres, encara ho és més. Si abans era important, ara és tant o més important i, a més urgent que parlem d'aquest tema. Quin és el lloc, quin tipus de sanitat nosaltres volem o podem tenir a casa nostra i quin és les seves problemàtiques bàsiques com a finançament i governança que ens indica el nostre convidat d'avui. Jo crec que en aquests moments per presentar en Guillem Casasnovas és absurd. És una persona que té una formació d'economia i de dret. Ha estat en moltes diverses institucions, des del Banc d'Espanya, diferents coses, instàncies consultives, i jo crec que a mi m'agradaria destacar que per nosaltres, des de l'Institut, la seva posició acadèmica és essencial per nosaltres, que vol dir rigor, vol dir honestedat, vol dir participació sense embuig en els debats que hi ha, prenent la paraula sempre que se li demana, perquè és la nostra obligació. En aquests moments, jo crec que per nosaltres doncs, és un gran plaer que estigui aquí amb nosaltres. Guillem, moltes gràcies per estar amb nosaltres i et cedeixo la paraula. Moltes gràcies, Pere. Bona nit a tots els que aguantau en aquestes hores ja del dia, el que és un altre webinar en aquesta situació de pandèmia en què no ens podem trobar presencialment. T'agraeixo, Pere, la presentació. També t'he de dir, però, que plaers, jo en tinc d'altres de plaers que tinc conferències en aquesta hora, però sí que he acceptat gustós perquè valoro força la possibilitat de contrastar alguns dels que són els meus treballs amb la gent de la vostra secció que coneix perfectament el que és la realitat del sistema sanitari català. De manera que el que voldré fer al llarg d'aquests 3/4 d'hora propers, una espècie de passeig aleatori sobre algunes de les qüestions que, en el meu entendre, fan emmalaltir la realitat d'un sistema sanitari que, per altra banda, exhibeix unes dades prou hermoses, prou formoses. És això que diuen a vegades les dades de la diagnosi són bones, però tal com tenim muntat el sistema, no estic segur que ho sigui el seu pronòstic. La presentació, que quedarà a disposició de tots vosaltres, em permeteu que us tutegi, la deixaré a la secció, de fet a l'Institut, i parteix en bona mesura, si me deixa bellugar la presentació, d'aquest text, que també és un PDF que està a disposició de qui vulgui. El va promoure el Cercle de Salut i porta com a títol si fa no fa el mateix que la meua xerrada. Ho vaig fer amb un alumne recent graduat, el Marc Casanova,
que em va ajudar amb l'elaboració de les dades, bàsicament. A la recerca de la diagnosi. De la sanitat sempre en parlem de manera controvertida. Mai es fa prou bé, tot i que els indicadors ens donen més aire que mal de cap, però sempre tenim el sentiment de que tot es podria fer millor. Llavors, si voleu un logo de la meva xerrada, i això em ve un poc de l'època dels 12 anys que vaig fer en el Banc d'Espanya, de que seria hora de deixar de parlar del sistema sanitari sempre des del punt de vista de la sostenibilitat financera, si és sostenible financerament, com si fos el tema dels economistes, el de l'euro, de que posar més carn, més llenya, més fusta perquè el furgó avanci, més madera que és la guerra, deien els germans Marx, sinó pensar en termes de solvència. Solvència amb el sentit de capacitat del sistema de solventar situacions canviants, de fer front a reptes nous. Quina capacitat té el sistema, quins ressorts conté per els reptes que el sistema sanitari té, tant per la part tecnològica, tècnica, com per la part social, per veure si aquest sistema és capaç de fer-hi front. Per tant, no és només un problema de sostenibilitat financera, és també de capacitat de solventar, de ser resilient, que se'n diu ara, a les diferents circumstàncies del curt termini. Llavors, si això ho tinguéssim en el cap, parlant no només de sostenibilitat, sinó també de solvència, veuríem que les aproximacions que es fan normalment, totes elles fan soroll, no s'ajusten prou bé a aquesta inquietud que marca molt el que conté aquesta recerca. Per alguns, gastant massa. Això és el típic de les conselleries de finances, del Ministeri d'Hisenda, que veuen com un sector de despesa a la sanitat. I clar, si gastes massa, mai és prou, hi ha aquesta sospita de malbaratament. Es malbaraten, si ho fessin d'una altra manera. Tot això no té un contrafactual fàcil, però es pot treballar des del punt de vista de si hi ha malbaratament, racionar millor, racionar, podem dir en economia racionalitzar, prioritzar, a través de fer restriccions per la banda de l'oferta, i això voldria dir més planificació, més tenir en compte quin és l'objectiu de salut, més enllà del que siguin les estratègies de la indústria sanitària. Separem les dues coses, per entendre's. La planificació sempre són objectius de salut que són de caire poblacional i, en canvi, tota l'activitat industrial, ja sigui pagament per GDRs o pagament per altes ponderades, etc., no deixa de ser de la indústria. El valor se li suposa, però l'objectiu de la planificació és la salut, no és fer molta activitat, no és la productivitis, no és quan pitjor en salut estiguem millor perquè fem més activitat assistencial. Per tant, més restriccions per la banda de l'oferta, si vol racionalització, més priorització, seleccionar la cartera de serveis, que no tot hi entri, que hi entri en un cert ordre, i protocolitzar l'atenció, que hi hagi algun disseny de quin és el fil del seguiment de l'atenció en el malalt. Això seria un poc el desideràtum dels qui pensen en que per gastar millor, perquè gastem massa, el que cal és una sanitat de comand i control. Sanitat molt de Servei Nacional de Salut, molt de jeràrquic, on algú sap el que s'ha de fer i mobilitza els recursos perquè ho facin. Reglaments, lleis, circulars, protocols, etc. Altres pensen que si hi ha malbaratament, hi ha un problema de demanda.
I, per tant, el que s'ha de fer és introduir elements que frenin, que moderin aquest excés de demanda. I això vol dir copagaments, tasses i tasses, copagaments, i llistes d'espera prioritzades. La demanda prioritzada i s'ha acabat. Fixem-nos aquí que ja d'entrada hi ha una cosa que fa un soroll. Quan parlem de copagaments, aquí estaríem parlant com a tiquets moderadors, que el que fas és moderar la demanda, frenar-la, de manera que l'èxit del copagament és que no recapti res, perquè davant el llindar de la necessitat de que l'usuari pagui una tassa, frena el consum i, per tant, s'estalvia de pagar. No hi ha, per tant, un nou ingrés, no recapta res, hi ha una menor despesa. Aquesta és una funció de copagament molt diferent a quan el que vols és allà on no arriben els impostos, que és el que veurem ara, posar-hi tasses i preus, perquè penses que no és lògic que el contribuent hagi de fer front a totes les necessitats de despesa que es mouen a vegades per el que són preferències d'usuaris. Llavors, en aquest cas, la funció del copagament no és frenar, perquè si frenessis no recaptaria res. El que vols és complementar allà on arriben els impostos, que vol dir els contribuents, la borsa general, que hi arriben els usuaris. Amb quines coses? Amb aquelles que hi hagi una preferència per part de l'usuari que no justifiqui que ho pagui el contribuent. Un exemple molt clar seria el que són els preus de referència en els medicaments. Si tu fas un preu de referència ben fet, com el que teníem el 2005, és quan va començar la literatura de preus de referència, tu determines el preu del genèric i qui vol el producte de marca o de fantasia paga la diferència. Per tant, això és una mesura recaptatòria per tots aquells que tenen una preferència diferent a la del genèric o del bioequivalent. Fixem-nos que això, per tant, no és un tema de despesa, és un problema de finançament, perquè tu penses que no té lògica que algunes coses que són de segona opinió, que són de preferència individual, etc., vagin a càrrec del contribuent, que vol dir d'una borsa pressupostària que es resol solidàriament i que sabem en el nostre país quant costa aixecar impostos i aixecar contribucions per part dels treballadors, dels contalienes, que són els que estan pagant la borsa col·lectiva de la despesa. Per tant, tu podries pensar que no té lògica que amb algunes coses que són de preferència vagin a solidaritat, a funció coactiva per la via dels impostos i, per tant, obres l'espita de les taxes i els preus. Per tant, és com si dius, vull gastar més, no té prou finançament i en lloc de tenir una única tuberia que nodreix les necessitats del servei, en tinc dues i els vaig articulant amb les coses que són, diríem, blockbuster, que són d'efectivitat provada, etcètera, etcètera, tot això de manera solidària o finançant amb impostos, i tot el que són coses de segona opinió, coses d'hostaleria, etcètera, els finançant amb taxes i preus. Però l'objectiu aquí és recaptar més, no és moderar res, no és tiquet moderador. Llavors, aquí tenim tota aquesta literatura de no ens financen prou. Per cometes no es financen prou, perquè com sabeu, en l'estat autonòmic que tenim, això és una transferència que ve de l'estat que normalment segueix el criteri poblacional. La població més o menys ponderada, i no parlem de termes de finançament autonòmic de població beneficiària, i parlem de població beneficiària ponderada per trams d'edat, però no deixa de ser una transferència. Per tant, lluny del que seria si tu afinançassis, no finançassin, sinó afinançassis tu a partir de la teva renta, de la teva capacitat com a país de recaptar ingressos, ja sigui en taxes i també complementat amb preus o copagaments. Aquesta és una altra via de discussió. No es financen prou, volen gastar més i és culpa del sistema autonòmic. I la tercera visió és
no es financen bé ells, entre cometes, però nosaltres tampoc estem bé. Llavors aquí, normalment, la fugida, el camí de fugida, és un eufemisme que en diem governança, que a vegades ningú sap molt bé què vol dir la millora de la governança, però és el token aquest que utilitzem quan ja no saben què han de dir, com podríem millorar la cosa, doncs canviar la governança. Bé, tot això en parlarem un poc més de cuidado aquí un moment. Aquesta transparència que tenc aquí, a veure, és per mirar-se-la amb un poquet més de cura. Costa fer-la, ja us ho dic jo, perquè com que l'actualitzo de tant en tant i m'ho mir de com això evoluciona en el conjunt d'Espanya i de Catalunya. Això contrasta, serveix com a contrast entre el que és el sistema sanitari català, del que és de com funciona el sistema espanyol en general, el Sistema Nacional de Salut. Llavors aquí el que faig és posar els tres vectors. El vector del finançament, d'on surten les misses, el vector de la provisió, qui és responsable de, i el vector de la producció, qui fa la feina, qui oferta el servei. Perquè fixem-nos, per exemple, sense entrar en el detall amb més cura, quan tu concertes, que a Catalunya concertem bona part dels serveis hospitalaris, més del 50%, el que fem és proveir sota responsabilitat pública, perquè al cap i a la fi el qui dona la cara quan una cosa no va bé a un centre concertat o hi ha una mala praxis, l'últim tenidor d'aquesta lletra de canvi és la conselleria, és el CatSalut, però ho fem en producció aliena. Per tant, fixem-nos aquí, tindríem una despesa pública, que bàsicament és de la Generalitat, hi ha algunes coses que això depenen també a l'època que la Diputació era molt important i no tenia serveis integrats, arribava a ser el 14%, en la mesura que sí, després hi ha algunes coses que són de mútues públiques, que estan aquí dintre també. D'on ve això? D'un finançament, un finançament autonòmic, que això és una transferència, que en el millor dels casos ens dona el pes de la població, entorn dels 1.370 euros per càpita anuals. En aquest moment, en constitucions normals, hi ha comunitats del règim comú que arriben a 1.650, hi ha una diferència, per tant, fixem-nos aquí en el que és el finançament per càpita i any, que fluctua, òbviament, fluctua en funció de lo que li passi en el denominador, perquè tot això, fixeu-vos que podria donar molt de sí, perquè diem, home, si el finançament és capitatiu, un exemple típic de la meva estimada Geli, quan dèiem, escolta, que tenim un milió més d'habitants a Catalunya, tot plegat, i si en aquella època eren 1.200 euros per càpita el que ens tocaven per transferència, i li deia 1.200 per un milió més d'habitants, a on estan els 1.200 milions? Demanava a on està la pasta. Clar, això no va així. L'Estat posa una borsa i tu la participes en funció relativa al teu pes poblacional. Clar, si l'Estat no hi posa gaire la borsa, això no te garanteix que tu puguis multiplicar d'acord amb el que era el per càpita anterior. Després te trobes també que hi ha serveis que, tot i perdent població, no li pots restar numerador, perquè bona part del servei té un cost fix. Per tant, no és completament flexible, no va a preu marginal, tant de càpita, tant de barrets. S'ha de veure també que hi ha uns que guanyen població i això el que fa és augmentar el cost variable, però no toca el cost fix. Allà on en menjaven 20, en mengen 30, això el que farà serà deteriorar la qualitat, incrementarà la càrrega de treball dels nostres centres d'atenció primària, etc. Però el centre d'atenció primària no el canvies, no és com un mitjó que el puguis canviar variablement d'acord amb un canvi marginal de la població. Per tant, aquesta xifra té el seu què, però fixeu-vos que té un ventall ja de per si en el règim comú. Això és de tots els que estan sotmesos en el mateix sistema. El 2020, en tot el que han sigut els estralls de la crisi, aquesta xifra de finançament
ja per la via de la transferència normal, ja per la via dels fons de rescat, pot arribar perfectament a Catalunya entre 1.600 i 1.700 euros per cap. Això seria la part pública que després, com la dedicam? Per les vies aquestes que venen, ja la transferència autonòmica de la Generalitat o per aquestes altres vies, és una despesa pública que es finança pressupostàriament, en la majoria un 94%. Hi ha una part que és de preus i de tasses. Per exemple, si tu dones un servei públic a una mútua i la mútua té finançament particular, part d'aquest finançament no és pressupostari. Això seria el 6% de què hi falta aquí a Catalunya. A nivell d'Espanya és menys. Sempre aquesta és una tònica que la veureu. La despesa pública, Catalunya el 70% del total. Tots els números vermells són els d'Espanya, 78%. Espanya la provisió pública és més alta. Nosaltres aquesta provisió pública la fem en producció pública i en producció aliena. No podem dir privada, perquè estem parlant de provisió pública en producció concertada i, bàsicament, són institucions sense ànim de lucre. Són consorcis, fundacions. Aquí no hi ha les empreses que cotitzen en borsa, ni fons d'inversió, ni res. Per tant, jo és que no... Me fa cosa dir-li producció privada. És una producció aliena a l'antic Insalud, gestió directa, que és el que s'hereda quan es fa les transferències. Catalunya és el 56%. De on ve aquesta producció aliena? Ve de medicaments, ve dels desplaçats i altres partides i de concerts hospitalaris. I en despesa privada, tres quartos del mateix. Ve de la butxaca de la gent. Això en termes mitjans és un 38% més que la mitjana espanyola, de la mateixa manera que aquí Catalunya sol tenir un capitatiu degut a les altres aportacions, aquestes que venen fora de pressupost, fora de transferència, un 5% més elevades. Amb la despesa privada, aquí estem en una societat que en deim molts de peatge. No arriba al sector públic, hi arriba l'esforç per fer-te una prima privada. I això com es concreta? Amb una provisió privada, responsabilitat privada, finançada per les famílies, bàsicament, el 94% a nivell d'Espanya, de Catalunya, 92%. En què es concreta en preus i en primes, les primes són primes d'assegurança, amb entitats d'assegurança lliure o amb assegurança de reemborsament. Bàsicament, el 90% són en assegurança lliure i les primes és el 28%. La resta de preus d'on ve? Bàsicament dels medicaments, dels copagaments que paguem de la butxaca, que això representa un 30% aquí, però clar, com que la base és més gran, hi ha més despesa privada, la part de copagament, que és la mateixa tònica que pel conjunt de l'Estat és relativament més baixa, de dentista i de serveis hospitalaris. Per tant, el punt nostre fort de Catalunya, el que és diferencial, és la doble cobertura, la quantitat que té de ciutadans que tenen doble cobertura. Per tant, fixem-nos que aquest anàlisi es permet fer unes distincions entre finançament, provisió pública, privada, provisió vol dir responsabilitat, on te queixes si les coses no van bé, i després qui fa la feina, producció, producció pròpia, pública o aliena. Aquestes són les diferències fonamentals. I podria jugar un poquet més amb aquest quadre perquè té... A l'evolució d'això, tot puja. Puja la pública, puja la privada, els ratis d'una cosa i altra, el 70-30 o el 78-22 d'Espanya són relativament constants. Llavors, a partir d'aquí comencem a fer aquest passeig que us deia un poquet aleatori. Si la Generalitat es financés a partir dels recursos propis, pogués agafar per dedicar a la sanitat part del que recapta dels seus propis recursos. Aquí la capacitat fiscal de Catalunya és un 23,4 superior a la mitjana, són les dades que dona el propi Ministeri pel que fa a la recaptació dels diferents impostos, IRPF, impostos especials, l'IVA, etcètera. Llavors, tu tindries un finançament més alt. Quan més alt? Seria més alt, però la mesura que quan més diners tens, la societat sol valorar més
la sanitat, sòlid en que té un comportament com si fos un bé de luxe. Quan ets molt pobre no pots dedicar gaire en aquest tipus de sanitat que diríem que ja no estem discutint si és efectiva o no és efectiva, estem discutint si hi ha d'haver segones opinions, si les llistes d'espera són intolerables i haurien de ser més curtes, si tothom hauria de tenir dret a segones preferències. Això li deim elasticitat renta superior a la unitat. Això normalment es belluga amb el PIB. Si tu és més ric, aquest tipus de valoracions s'entren. Si és pobre, el que vas és a l'efectivitat objectivada i punt. Quan una societat es fa més rica, comença a valorar coses que en situacions normals acceptaria sense més regateig. Quan mirem Catalunya en el context internacional, si mirem Catalunya en el context internacional, què fem aquí? Home, tu podries dir, quan comparam Alemanya, França, etc., i mirem quan gasten en sanitat, el primer que feim és ajustar pel PIB, perquè precisament, pel que deia abans, és prou conegut, i tots els càlculs de l'OCDE ho fan, i el que fan és correlacionar que qui més renta té, qui més capacitat econòmica té, més prioritza la sanitat. Més prioritza o simplement li costa més cara la sanitat, perquè si tu estàs en un sistema com el del Regne Unit o el de França o d'Alemanya, al cap i a la fi, el que gastaràs en sanitat, la despesa, té un component de sous i salaris molt important. Sous i salaris que estan en el PIB. Per tant, els salaris que cobren els anglesos no tenen res a veure amb els salaris que cobren els professionals nostres, com és ben sabut. Per tant, que hi hagi una relació entre PIB i despesa sanitària és més que el normal. És per això, precisament, a tots els estudis el que es fa és ajustar la despesa d'acord amb la capacitat econòmica que té un país. Però al cap i al fi, la capacitat econòmica, repeteixo, són els sous i salaris i altres coses, i les compres de béns i serveis que pot fer el sistema sanitari dintre de la seva societat. Llavors, aquestes xifres se'ns disparen ràpidament. Després mostraré alguns càlculs un poquet més fins, però t'aniria ràpidament entre això que han dit i surt del llibre, i no me n'amago, arribaries a 5.000 milions d'euros superiors cada any. És una patracada molt important, que no... Ja la matisaré després. Dintre de l'estat espanyol, acceptant que hi ha un sistema que l'estat recapta i l'estat transfereix d'acord amb algun paràmetre, tu sempre tens un contrafactual. Què passaria si tinguessis el pacte fiscal, si fessis un concert fiscal, com el que té el País Basc? Llavors, això d'una tacada que pujaria el de despesa sanitària 2.500 milions més. I això és un 23% del pressupost del 2019. 23% és una castanya, és una barbaritat. Tampoc dic que passi d'un dia per l'altre, perquè fins i tot tenc dubtes de que siguessin capaços de gestionar-ho bé, això. Però fixa't que això són els referents que aniríem venent. Com a escenaris contrafactuals aniríem treballant. Llavors, això, per altra banda, semblen xifres molt elevades, impossibles, dintre del que és l'estat autonòmic que tenim i, per tant, ni capacitat fiscal ni concert. Però, clar, a la vegada tens una imatge que te dona el mirall de dèficits encoberts. La sanitat es mou contínuament amb dèficits encoberts. Els càlculs entre obligacions contretes i pressupostades pot anar fàcilment a 2.000 milions. I com es finança això? Mira, en part es pot finançar amb càrrec a proveïdors. Si tu estàs a mes de novembre i has acabat els diners perquè ja has esgotat el pressupost possible, ja has contret totes les obligacions, el que pots fer és dir que en lloc de 30 dies, que vol dir que els concertats cobrarien el desembre, pagaràs el gener de l'any següent. Fas un carry-over i això vol dir 400 milions al mes. I de farmàcia, que de tant en tant haureu escoltat els gemecs que fan
les oficines de farmàcia, pagues tard. És un finançament encara que a proveïdors, de fet. I després tens totes les coses que estan pendents. Com que les inversions les determina el propi CatSalut, te pots trobar perfectament que com que els centres propis no amortitzen, ni a la primària i tal, tens una tecnologia que te va esdevenint obsoleta i penses que ja ho faràs l'any que ve. I això és un mal funcionament. I aquest mal funcionament, fixeu-vos, ara us ho posaré en xifres i quedareu del tot marejats. El passeig meu aleatori ara mareja. Pressupost de sanitat el 2020, 9.850 milions. Ostres, quan tu te mires aquesta xifra i és el pressupost que es va aprovar en el seu moment i el contrastes amb la despesa real del 2018, és a dir, l'executada després d'arrossegar el que no havia pagat el 2017, els carryovers, que és quan te'ls abolques a les liquidacions d'un altre any, trobes que són 9.950. Això són dades oficials de la Generalitat. Però què estem dient aquí? Que el 2020 pressupostam, que vol dir anticipam, per fer quadrar el quadre macroeconòmic nostre, del finançament que rebem, és el que l'Estat ens diu que es donarà a través de les bestretes. Per tant, hem de fer un mapeig entre el que ens vindrà de l'Estat, d'acord amb el que diu l'Estat que estarà en sanitat, recordeu que això és una borsa que defineix l'Estat, d'acord amb les bestretes que estima es donarà el finançament autonòmic, tu t'has d'ajustar en això. Per tant, és un poc una burla al Parlament aprovar el 2020 un pressupost que és inferior en el real, en l'executat del 2018, i ja no diguem del 2019. Per què ho han de fer en això? Perquè el quadre macroeconòmic quadri, tu necessites lligar la part d'ingressos, que és la que te dona l'Estat, amb la part que podràs gastar. I després ja veurem què fem. Ja veurem com finançam, si fem un crèdit extraordinari, si es revisen les bestretes o si, com ha passat ara amb la Covid, hi ha un estrall prou gran com perquè a través de diferents fondos, mireu-vos, amb els estralls de la Covid, el càlcul final pel 2020 és de 12.300 milions d'euros. Això faria que entre el 2018 i el 2020 hi ha hagut un increment de 2.350 milions. I això faria que el capitatiu actual no fossin 1.200, fossin 1.600 euros per càpita. Per tant, de tant en tant, tens una execució pressupostària forta, que té un finançament extraordinari, fora del que són les transferències autonòmiques. Fixeu-vos, executats 2020, 11.400, i encara n'hi falten 900, que a través dels fons de rescat s'han pogut dedicar a la sanitat, que amb els assaigs de la Covid, òbviament, doncs el capitatiu ha pujat molt, però no pujar per la via de les transferències ordinàries del que és el règim comú, sinó per altres. Aquí, a més, podem fer altres tripijocs. Si, fixeu-vos, jo he donat contínuament el rati per càpita, però algú podria dir, home, i podries dir la població ajustada. Si l'Estat transfereix en criteris de població ajustada, el destinatari hauria de dir, no en termes de població catalana, hauria de dir de la població catalana que ha sigut tinguda en compte per l'Estat a l'hora de transferir. Òbviament, això és molt diferent en termes de PIB. Ja veureu d'aquí un moment que, en el pitjor dels casos, la diferència entre la despesa sanitària de Catalunya en termes de PIB i la de l'Estat pot haver-hi un punt i mig de diferència contra Catalunya. A les condicions normals pots trobar perfectament un punt de PIB. Un punt de PIB són més de 2.500 milions d'euros. Vull dir que és molt de diner. Per què això? Perquè tu tens un denominador que és més gran, fixeu-vos, el PIB de Catalunya és més gran, i el numerador no segueix el criteri d'un finançament basat en el PIB, amb la capacitat de Catalunya, sinó amb el pes de la població. Quin percentatge de la població té Catalunya respecte a la mitjana de l'Estat. Però en tots els qui, i em fa gràcia perquè tots els qui es queixen
de que Catalunya, en termes de PIB, gasta fins i tot menys, és efectiu, és cert això, que la mitjana de l'estat espanyol, ja no diguem d'Extremadura, que té un PIB molt més baix i una despesa sanitària ben fonamentada pel seu cost poblacional, tots aquests que diuen que Catalunya gasta poc en termes de PIB, fins i tot respecte a la mitjana de l'estat, jo els dic que es deuen passar en el sobiranisme, perquè l'única manera que gastis en sanitat el que correspon pel PIB és que el finançament tingui que veure amb el PIB. Si el finançament no té a veure amb el PIB, sinó que té a veure amb el pes de la població relativa, tu sempre, totes les comunitats que tenen més PIB, tindrien un per càpita, un rati de despesa sanitària PIB més baix. I precisament per això l'OCDE ajusta per nivell del PIB. Però en un estat, el PIB te marca el denominador, però també el numerador, perquè el finançament que té un estat té a veure amb el seu PIB, d'acord amb els impostos, la seva capacitat fiscal. Aquest no és el cas a Catalunya, perquè el finançament, repeteixo, ve capat pel que és una transferència que fa de l'Estat d'acord amb criteris poblacionals, i el denominador, a la mesura que tu tens una renta per càpita superior a la mitjana, te condena que aquesta rati siga inferior a la de l'Estat. Això em sembla que és quasi un insult a la intel·ligència que es reclami una despesa sanitària catalana PIB igual d'alta de l'Estat, quan a la vegada no reivindica que el finançament tingui que veure no la població relativa, sinó que tingui que veure amb el PIB relatiu, que és el que està marcant de la diferència amb el concert del País Basc. Bé, a partir d'aquí comencen els càlculs i els afinaments. Home, el que fem és comparar, fer estimació economètrica, de què gastes tu i què hauries de gastar si els teus paràmetres fossin alguns dels que hem dit abans. El nivell de renta per càpita, podríem dir també quin és el nivell relatiu d'envelliment de la teva població, quin és el valor del purchasing power, de la capacitat de compra que té l'euro sobre la comparativa, sobre la mostra que estàs fent. Molt bé, això, fàcil, ho veureu d'aquí un moment. Una altra possibilitat és dir, home, és que hauries de comparar comparables, perquè dintre de l'OCDE tens països que tenen serveis nacionals de salut, Dinamarca, Itàlia, Reino Unit, Portugal, etc., i altres que són sistemes d'assegurament social. Alemanya, Holanda, Àustria, França... Home, tots són públics? Sí, sí, per mi tots són públics i tots són iguals de valuosos, però la genètica és un poquet diferent. Els serveis nacionals de salut són serveis administrats, són serveis de comando i control, que dius el servei, ja ho diu la paraula, és com si el servei és una cèdula d'habitabilitat, tu demanes cosa i t'ho donen. És nacional perquè té pretensions d'homogeneïtat i té aspiracions a parlar de l'objectiu final de salut, tot i que després vés a saber com dedica els seus recursos. L'assegurament social és diferent. Hi ha un grau de llibertat molt més gran, tu vas aquí on vols i en funció de l'utilització que tu fas, el copagament és més o menys gran. Són serveis que tenen una genètica molt diferent. A França no hi ha llista d'espera. Si vas a un especialista i no t'acull, vas a un altre i s'ha acabat. I tots aquests sistemes d'assegurament social solen tenir copagament, solen tenir prima complementària. Si a França, si te vols saltar a la mutualitat de la que pertanys, vols saltar-te al metge de la primària, ho pots fer perfectament. Ningú no és demanar explicacions a ningú. El que possiblement és que el reembolsament no serà ni del 90, potser és el 80. Què equival a això? Que si tu te saltes al circuit, fas un copagament un 12% més. Però vas directe. Però normalment què trobam? Que amb els sistemes d'assegurament social la despesa total, sota responsabilitat pública, tant si ve de primes o copagaments, però tota sota el paraigua pública, és més gran, França, Alemanya, etcètera, que no els serveis nacionals de la salut, que parteixen d'un pressupost i dintre d'aquest pressupost no hi macera que la que arde i s'ha acabat. Però, per altra banda, els sistemes d'assegurament social solen tenir la gent més contenta, perquè
hi entren més coses, el paquet de prestacions hi entren més coses, en algun lloc s'està el cuidado del cuidador, a Holanda hi entra bona part de cuidados de dependència, i la gent sol estar més contenta. Pagarà per això un poquet més? Sí, pagarà un poquet més, però estarà més contenta. No és un sistema de racionament tan dur com el que normalment s'observen en els serveis nacionals de la salut. Però podries dir, home, compara comparables. Si tu dius que Espanya vol ser un servei nacional de la salut, doncs compara dintre de l'OCDE els que són serveis nacionals. Això ho feim en el text, per tant, feim submostres per veure què ens correspondria gastar si una observació dintre de la mostra és Catalunya. Donat el PIB que té Catalunya, donat la demografia que té Catalunya, donat el seu cost de vida diferencial. Una altra possibilitat, fer l'anàlisi en termes capitatius, d'acord amb el purchasing power, la capacitat de compra i l'envelliment relatiu. Càlcul que també es fa. O un altre més senzill, que no necessites cap econometria. Quan gastaven els països que tu agafes com a referència, quan tenien el PIB per càpita que avui té Catalunya? Aquests països estan més desenvolupats que tu, per tant, tu no pots comparar en graus de desenvolupament diferents. En l'econometria ho feim perquè posam el PIB i altres coses. Si no vols fer això, sempre pots dir, a veure, Àustria, quan tenia el PIB per càpita que té Catalunya, quina despesa pública feia? Vale, llavors, compares el que feim nosaltres i el que faríem si estiguéssim model Escòcia, model Dinamarca, model Àustria, el que sigui. Un altre càlcul que fa el treball és si finançam un 20% per sobre del creixement del PIB, per tant, si donàssim un finançament a la sanitat, com si fos un poc, que deia abans, a l'elasticitat renta superior a la unitat, com si fos un bé de luxe, quan tardaríem en tancar el diferencial que tenim en diferents països? Si tu digués compromís de legislatura pels propers anys, hi ha un consens en què hem de millorar el finançament de la sanitat. I el que feim és, si el PIB creix el 2%, doncs la sanitat creixerà el 2,4%, el 20% més. Quan tardaríem a tancar el gap amb aquests diferents països? I després, la constatació aquesta, que és molt interessant, de que quan un país més es desenvolupa, té un estadi en què la provisió pública guanya molt de pes. Perquè, imagineu-vos, un país menys desenvolupat, tot el que són les externalitats de la despesa sanitària pública venen bàsicament de la salubritat, de la salut pública, de l'educació sanitària, de l'aigua neta, i això és públic, són béns públics. En la mesura que es desenvolupa, el país té això que deien de l'elasticitat renta. És un poc un bé de luxe, no volem esperar, volem més qualitat, volem que no ens tutegin, volem a l'oro i al moro. I això és aquesta part que deia de tractament de bé de luxe. Però arriba un moment que potser ja té lògica que quan més desenvolupament tens i ja tens cobertes totes les necessitats més bàsiques amb un cert grau d'efectivitat, de cost d'efectivitat, et plantegis que el que ha de créixer és més el finançament privat, que comencin la societat a finançar millor els serveis públics per la via de les tasses i els serveis, els preus privats. Llavors, això s'ha de veure en els diferents països. Bé, dades, tot això us ho puc estalviar. Hem fet tots aquests còmputs que teniu aquí, aplicant el pes mig, perquè podries dir, pes mig de la despesa sanitària pública a mitjana de l'Estat, 6,39. Si tu, en lloc del 5% que tens de despesa sanitària pública PIB, 5%, tens, a vegades n'hi arriba, el 4,7. Tinguessis el 6,39, que és la mitja de l'Estat, quan gastaries? Doncs en el càlcul de l'any corresponent són 13.800 milions. Apliques la mitjana del rati estatal
en el PIB de Catalunya, 4.000 milions addicionals. Si aplicassis el concert foral, t'aniries a un finançament per càpita de l'any que nosaltres analitzem, és una mitjana del 2003 al 2016, de 1.710 respecte d'un nivell de referència actual de 1.388. 2.700 milions. 2.700 milions d'euros anuals, recurrents, ordinaris, per sempre més, que es poden dedicar a despesa corrent. No és diners de Next Generation ni de projectes nous. I aquí pots fer tots els càlculs, en el llibre els apureu. Llavors, clar, 2.500 si ens n'anéssim a un concert a la basca. 4.000 si ens n'anéssim a aplicar en el PIB de Catalunya el rati mig de la despesa sanitària pública PIB estatal. 4.000. I si posessin Catalunya a l'òrbita dels països de la Unió Europea, de l'OCDE, aquí pots jugar si poses només serveis nacionals de la salut o també poses sistemes d'assegurança social, teniries fins a 6.000 milions, ajustant pel nivell de renta que tens més baix, encara ajustant perquè tens una població relativament més jove que alguns altres països, etc. Bueno, aquestes xifres, clar. I d'on surten aquestes misses? Llavors, el que us deia, si tu fas un supòsit de que la renta catalana creix a l'steady state en termes constants, reals, del 2% anual, que ara, òbviament, està lluny d'aquesta xifra, i el compromís amb el finançament sanitari de la despesa pública és un 20% superior en aquest creixement del PIB, per tant, un 2,4%, quant d'anys tardaríem en arribar a tenir tant la despesa sanitària pública com la total, total vol dir inclosa la privada, si ens comparam en Gran Bretanya, en Dinamarca, en Àustria, en França o en Suècia. Ho pots fer en qualsevol dels països perquè en el llibre ho trobaràs. Bueno, i aquesta és la xifra. Fixeu-vos, per tant, que per homologar Catalunya dintre d'aquest concert de països avançats necessitem un compromís de fer créixer el finançament de la despesa sanitària pública, alguns punts, alguns percentatges per sobre del PIB. I així i tot, ens queden uns anys encara d'anar-nos aproximant en aquest gap. Aquí també hi podem donar voltes amb dos temes que jo també els he de dir perquè entraria a mi mateix. Primer, volem una sanitat a l'europea, estem comparant despesa de països de l'OCDE, etcètera, però els ingressos fiscals nostres no són els ells, d'acord? Per tant, no pots aspirar a una despesa sanitària homologada a la d'aquests països avançats, havent ajustat pel PIB i totes aquestes coses, si tu vols mantenir una pressió fiscal que està 7 punts per sota de la mitjana. Això t'ho has de fer mirar. Una altra possibilitat és dir, home, però Espanya està 7 punts per sota de la mitjana, però nosaltres a Catalunya, home, si amb el dèficit fiscal que tenim, 12 punts de diferencial anual en el PIB, o 4,5, si vols el referent més baix per al qui no els agrada la manera en què alguns computem el dèficit fiscal, doncs arribaries a treure en la pitjor de les estimacions fins a 12 punts, ves creixent. Amb un 2,5 aniries a 5.500 milions. I amb una cosa addicional, que tots aquests tancaments ja es facin a 2,5 punts de... Si és un concert solidari, diguessis, no, el dèficit fiscal no el vull d'una tacada, només que me'n donis un 2,5 d'aquests 12 punts del PIB que perd. Això, 2,5 punts del PIB sobre un PIB de Catalunya, que són 220.000 milions, són 5.500 milions. És molt important la xifra, que aquesta xifra diries,
aquesta part, una part ha d'anar a sanitat d'aquests 5.500 milions. Ara que hi dediquem a sanitat aproximadament una sexta part, un 16% del pressupost. Després d'aquests 5.600, això a l'entrada ja anirien 800 milions. Si en lloc de 2,5 fossin 4,5, doncs ja serien 1.600. I si, òbviament, multiplicassis fins a 12 punts, serien 5.500 milions. Val. En un conca, que és també, s'ho ha estimat recentment Pulido, que són i Pérez, que són dos macroeconomistes de, molt coneguts, econòmetres d'Alcalá de Henares, clar, això té un impacte multiplicador molt important, perquè no és tan sols que te donin despesa per gastar, liquiditat, és que aquesta despesa té efectes d'arrossegament sobre l'economia. Fixa que el que els keynesians en diuen impacte multiplicador de la despesa. La major capacitat fiscal el que fa és que polls facin més polls. Per tant, el que fa és un arrossegament molt important de l'economia en els nivells que aquests autors han publicat, 5,2 punts del PIB. Val. Això li dic el lado oscuro, el dark side, perquè no se'n sol parlar. El tema de voler homologar despesa, emular el que gasten altres i, en canvi, que no me toqui la butxaca pels impostos. O això mateix del tancament dels dèficits fiscals, que continua sent un tema tabú a les negociacions del finançament autonòmic. Aquí hi ha una llista de coses que estan postergades i que si tinguéssim un pot d'aire de finançament podríem fer, des de el desfasament de tarifes dels concertats, els equipaments nous que estan pendents, el del Clínic, del Vall d'Hebró, del Trueta, etcètera, que tothom en parla, però no hi ha encara finançament per fer-ho, i donar més solvència a la despesa corrent. Fer que el pressupost que es presenta cada any al Parlament sigui un pressupost creïble i no sigui un poc una burla pels mateixos diputats, que saben que, no, que és impossible que la sanitat liquidi d'aquí dos anys menys del que vas liquidar fa dos mesos. Amb aquest tema hi vaig acabant ja, sostenibilitat i solvència. Ara, per la solvència, tenim una espita nova, tenim un forat nou, que és el dels projectes Next Generation. Aquí jo crec que la secció faria bé fer una ullada en detall. Jo aquí he fet només el resum del que va ser el meu treball a la CONEX, que és el Consell Assessor de la Generalitat pels projectes de Next Generation, la part que em vaig mirar de salut. Això és molt important. Si aconseguíssim amb els trams competitius treure el cap en aquest terreny, tindríem part de la feina feta, tindríem la despesa de capital oberta per un potimer d'anys i després lluitaríem per la despesa corrent a través de les reformes de finançament. Però el salt endavant que és el Next Generation. I finalment, aquesta transparència que diu, bé, i què feim de la nova governança? Perquè si el motor perd gasolina, per molta gasolina que hi posis i per molt que tonegis el vehicle, no faràs una bona cursa. Llavors, no s'ha de veure la governança. I això no té altre referent que un sistema que es vulgui desenvolupat, no només per la banda del finançament, d'aquest reclam que he fet fins ara, sinó també per l'aplicació d'aquests recursos, ha de ser un sistema que tingui una autoritat sanitària independent, que prioritzi de la mà de l'avaluació econòmica i social de manera explícita, i això ha d'estar a l'horitzó. No podem anar amb una mà lligada, amb una discussió constant de lo que entra i lo que no entra. Basta que un partit digui que entra això perquè l'altre digui que no entra. Basta que un digui asa perquè l'altre digui bèstia. I això, cada vegada que hi ha hagut un catàleg de prestacions, ha estat un problemàs. Cada vegada que hi ha un repte nou, una situació nova, diguem ara la medicina estratificada o les noves teràpies avançades, etc. No saben qui ho ha de fer, qui té més capacitat, amb quines indicacions s'ha de treballar, la indústria es posiciona,
economia i finançament, i finançament normalment la indústria s'agombolen amb ells, ho aplaudeixen, i després el de sanitat veu amb el pressupost retallat, que les alegries que tenen des d'indústria o des d'economia ells se'ls han de combatre dient no a totes aquelles coses que economia o finances ha dit sí. I això s'ha de posar ordre, igual que en l'àrea fiscal hi ha una autoritat independent que es diu l'AIREF, a la sanitat hi ha una autoritat sanitària que despolititzi la política, la mala política que es fa en tot el sistema sanitari. I en governança, i això és la darrera cosa que és la més punyent, què tenim ara? Que amb tota la Covid hem aplaudit els professionals. Els professionals han fet una cosa immensa de valor, que és davant la disbauxa d'un sistema que no ha sigut solvent, que no ha sabut com adequar-se a les noves circumstàncies, ha fet un pas endavant i s'ha posat al front. I han sigut flexibles i han ordenat en casa pròpia allò que des de Madrid o des de les altes alçades de l'ICS de Balmes no et sabia reorganitzar. Ara bé, amb els nostres professionals, amb el compte aliena, que el que volen és més pressupost, però no volen responsabilitats, no volen entrar amb el cost d'efectivitat de les decisions que prenen, de les prescripcions que fan, etcètera, etcètera, els professionals no poden estar, això que diuen els anglesos, en el driving seat, en el seient davanter d'una organització sanitària, perquè ells són part de la despesa. Per tant, la governança dels nostres professionals, que ara, a curt termini, i de manera resilient i amb aplaudiments socials, és probable que ara o alguns vulguin mantenir la seva responsabilitat de quedar-se al front, per tant, assumir responsabilitat pressupostària per les coses que decideixen, o simplement hauran de fer una passa endarrere per a veure si els serveis nacionals de la salut tornen a una normalitat amb menys improvisacions, amb més capacitats de sostenibilitat de solvència de que la que ha mostrat fins al moment. Però això és tot el que tinc un anet, se van veure totes les dades que he utilitzat, els euros aquests que he fet servir, la projecció per al conjunt de l'OCDE, pels models Bismarck, que són els d'assegurament social, pels de Beveridge, com es situa Catalunya dintre d'aquests contextes, en termes de despesa, en termes de PIB, etc. Això ja ho deix per cadascú. Al cap i la fi pot descarregar el PDF i, si voleu, ho podem comentar, si cas, en el moment de les qüestions que queden obertes ara. I gràcies per la paciència, per si m'he passat també de temps. Moltíssimes gràcies, Guillem. Ha estat una perspectiva, una panoràmica important per tots nosaltres. Aquesta, si entens bé, aquí a Catalunya un 70% de la despesa sanitària és pública, un 30% el ciutadà el paga amb els seus propis fons. No? Això és generalitzat, això? És a dir, aquí veig que la resta d'Espanya és més baix, aquest percentatge. Sí. No? Però si el ciutadà no pagués això, el sistema, clar, aniria més al sistema, aniria cap al sistema públic. Diguéssim, hi ha una part del ciutadà que no pesa sobre el sistema públic, sinó que es queda al sistema privat. No? Seria sostenible aquest sistema de governança? És a dir, es podria governar tot això si poséssim en un sac i ho poséssim tot junt? O és una manera d'escapar-se que tenim nosaltres? No m'alegra que me facis la pregunta, Pere, perquè és complicada de respondre amb un pim-pam-pum, perquè darrere la teva pregunta hi ha la qüestió de si aquesta despesa sanitària privada, sobretot la de primes, hauria de ser deduïble de l'IRPF. Això ha sigut així durant molt de temps. De fet, quan el vicepresident Rato trenca ja definitivament amb el que eren les empreses col·laboradores, no sé si recordeu, les grans empreses que no cotitzaven i es buscaven la sanitat pel seu compte,
no cotitzaven la quota corresponent a la sanitat i això es trenca la universalitat famosa del Servei Nacional de la Salut, que certament és de l'època legislada per Ernest Lluch, però pressupostàriament fins a quasi el començament, ja al final dels anys del segle passat, no es posa en pràctica. Llavors, què passa aquí? Que el que eren deduccions de l'IRPF de la despesa sanitària privada, recordeu que hi havia una època que hi havia la despesa en farmàcia, la despesa en medicaments, i les oficines farmacèutiques competien, en certa mesura, feien una llista de tot el que havies consumit al llarg de l'any, i aquí també de nou hi havia totes les típiques coses, coses que no hi haurien de ser, coses que són aliments nutricionals, coses que són de bolquers, de nanos, etc. Però bueno, te feien una llista i te deduïes el 15% de l'IRPF. Això s'acaba, tant per les primes com per la despesa en medicament, o la despesa de dentista, recordeu? La despesa de... Allò tot anava en factura, perquè tu demanaves la factura perquè deduïes. Jo suposo que molts dentistes es van a la grada que no hi hagués factures, perquè tornàvem a tota aquesta cosa tan hispana del diner que circula submergit. Llavors, què dona el canvi al RATO? RATO dona la possibilitat de que a l'impost de societats, no l'IRPF, les primes d'aquelles empreses que antigament eren col·laboradores a la Seguretat Social i que, per tant, no pagaven les cotitzacions, com que ara els hauran de pagar igual perquè la sanitat és universal, puguin deduir com una despesa la prima corresponent a l'assegurament privat. Per tant, perdem la deducció fiscal a l'IRPF i s'obre, es manté, en bona part s'ajuda, a través de l'impost de societats, que l'impost de societats grava els beneficis, ingressos menys gastos. A les despeses, si t'hi deixen ficar les primes que pagues d'assegurament privat, això te redueix la factura fiscal. Això a Catalunya fa un estrall monumental, perquè en realitat pensa que els deduïa molta gent que pagava privadament, que tu identificaves el 30% de despesa privada, i a més, molta gent que tenia l'assegurament per la via de les antigues mútues. Quan l'Insalud tenia una acció col·lectiva aquí més que discutida i tenien molts autònoms i els autònoms inicialment fins a mitjan 70 no estaven protegits per la Seguretat Social, però la Seguretat Social només mirava compte aliena, tots els comptes pròpies s'havien de buscar la vida. I per això tenien mútua tèxtil, mútues de tot tipus, metal·lúrgiques, etc. Era el succedani, la falta d'acció en matèria d'autònoms d'aquests col·lectius. Clar, quan les persones aquestes han començat a tenir un assegurament mutual i estan acostumats a tenir un circuit d'accés diferent, tant més que siguin els treballadors de l'administració local com del Montepío Tèxtil, encara que els diguis, no, a partir d'ara, ara ja està cobert universalment i no cal que pagueu la mútua. La gent normalment té una lleialtat en els professionals, etc., i li costa molt canviar la inèrcia d'atenció de salut. Llavors, aquesta gent que pagava, que deduïen fins al moment que us explico de l'Ordigo Rato, que fa que canvi les empreses col·laboradores, deixa de deduir. Per tant, això castiga especialment en els catalans, i això fa que molta gent digui, home, tot l'esforç que es fa privadament, l'Estat l'hauria d'ajudar amb una deducció. Per què? Perquè si no utilitzessin el sistema privat, es volcarien en el sistema públic, en el que tenen dret, en el que tenen dret, perquè paguen impostos. El pagament d'una prima és de més a més, és addicional, es canta la butxaca. Els càlculs aquí són molt difícils per fer el contrafactual ben fet. Això ho hem provat de fer diverses vegades. Aquests que ara utilitzen privada, si utilitzessin pública, utilitzarien igual que la utilització total que fan ara o la farien menys. Si tu tinguessis una autoritat, un catàleg, una priorització correcta, tu podries dir, per les coses que són d'utilitarisme, que són de no vull esperar, de pediatria, les coses més banals, etc., tu podries dir, mira, saps què? Qui vulgui que s'ho pagui.
i totes les coses que són més cost efectives, que tenen tot això que vagi a la pública i estigui ben regulat. No ho tenim així en aquests moments, perquè si tinguéssim així, jo ja estaria satisfet de dir no, perfecte, qui vulgui que s'ho pagui. I més encara, te diria, està molt bé que ho faguem a través de primes complementàries, que la gent pagui per les coses accessòries, pagui un plus, perquè sempre una prima complementària és més solidària que una tassa o un preu. A la tassa o el preu, el qui no està malalt, ell no paga. Si és una prima, el que fas és un assegurament, de manera que si tu tens la sort d'estar sa i no necessitar tant aquell servei, tot el que tu no gastes va per un altre. Sempre que hi ha una prima, hi ha una solidaritat. Quan hi ha un preu directe, no. Perquè si tu estàs bé de salut, no pagues i amb aquells diners te'n vas de viatge. Punto pelota. Per tant, si el sistema final fos per un conjunt de coses que són cost efectives, sector públic, per les coses que tenen una efectivitat relativa més baixa, sector d'assegurament privat i en prima complementària, jo em donaria per satisfet i diria, saps què? El qui ha pagat l'assegurament complementari ni deducció ni una punyeta, ho ha volgut fer així endavant, com si se'n vol anar de viatge. Però en aquests moments que no ho tenim així i que venim d'una inèrcia passada on molts catalans fent l'esforç suplien el que no donava l'Estat inicialment i que encara ara molta gent gran manté aquest esforç de pagar la complementària, la doble cobertura, a mi me sembla que almenys el raonament que faig es pot debatre sense que em vegi un, sense que es pugui dir que hem perdut el criteri acadèmic. Hi ha alguna pregunta? Algú que vulgui participar? És que és difícil, en aquest sistema, això. Sí, els tenim avorrits. Tenim avorrits. Hi ha alguna pregunta? Algú que vulgui participar a través del xat o...? Voldria, sí, no hi ha preguntes, simplement fer èmfasi en la importància que des de la secció us mireu les necessitats dels projectes que han de transformar la sanitat. La salut té a Catalunya és un sector que té molta vàlua i que estem en un moment decisiu perquè no se'ns ensorri i que continuï fent un salt endavant important. Em vaig atrevir a fer fa poc un article a La Vanguardia sobre la importància del sector salut per l'economia, ja no dic pel benestar dels professionals que estan molt cremats i enfadats, etc., ni per la bona assistència sanitària, sinó per l'economia com a nivell motor i com a so dintre del conjunt de l'Estat, si aquesta és la carta que es vol jugar, continua sent un avantatge comparatiu molt important que no s'ha de deixar perdre. Aquest és un suggeriment molt important. Guillem, jo crec que ja és tard. T'agraïm moltíssim. Ens has donat moltes idees i molta food for thought, que es diu. I t'agraïm moltíssim i ens anem veient. Moltes gràcies, Guillem. Gràcies a vosaltres per la paciència. Adéu. Gràcies. A veure. Adéu.